que com més gent hi hagi millor, i en aquest sentit pensem que és una diada que ens hem de centrar pràcticament exclusivament en aquesta manifestació i en assegurar que sigui un èxit. No entenem cap mena de consigna disgregadora, no entenem cap altra consigna de tipus manifestació que hagi de tenir una repercussió a nivell mundial, que hi hagi disgregació en aquest sentit. I també voldríem francament felicitar a l'Assemblea Nacional de Catalunya que, malgrat les grans pressions que hi ha hagut en un sentit de desvirtuar el sentit de la manifestació, s'han mantingut absolutament fidels amb el lema original, que és una crida cap a l'estat propi, i no s'han deixat entabanar amb consignes de tipus partidista ni de tipus disgregador. En aquest aspecte ens crida poderosament l'atenció l'intent, d'algun partit que, si bé ha anunciat la presència de les seves bases en aquesta manifestació, en el sentit de dir que aquesta ha de ser una gran manifestació per després tenir força per fer una cosa que no té res a veure amb el sentit de la manifestació. És a dir, els que diuen que aquesta manifestació ha de ser important per després fer el pacte fiscal, és que penso que no han entès res. I penso que seran desbordats per la pròpia onada històrica que els hi ve a sobre, perquè no és aquesta la solució per Catalunya. El pacte fiscal, recordem que hi ha hagut 6 intents anteriors, en tot cas aquest serà el 6è intent de fer-ne, i cap d'aquests esforços per crear un pacte fiscal per Catalunya ha resultat en res que resolgui la nostra situació financera de fons. Per tant, penso que seria un engany més en el poble de Catalunya que s'intenti desvirtuar aquesta manifestació en el sentit de dir que és una manifestació a favor del pacte fiscal. De cara a les previsions de la manifestació, nosaltres estem en plena sintonia amb les previsions que està fent la pròpia Assemblea Nacional, de poblacions on abans se sap que van fer dos autocars. En aquests moments tots els càlculs matemàtics ens estan dient que hi ha un factor multiplicat per 4, és a dir, poblacions que abans en van enviar 2 ara n'estan enviant 8, poblacions que no van fer autocar, moltes d'elles estan fent 2, 3, 4 autocars, i per tant estem davant del que serà una manifestació històrica. Penso que és molt significatiu el fet de que no hi hagi autocars disponibles, i també voldria fer un apunt en el sentit del perfil de gent que s'hi estan apuntant. Jo penso que és importantíssim veure que la classe mitjana s'hi està apuntant massivament, les classes populars, i que també ens han apuntat de 8, 9, 10 llocs diferents. Un apunt penso que és interessantíssim, de veure com sectors de l'empresariat també s'està apuntant i se sap que seran presents en aquesta manifestació, la qual cosa penso que és la confirmació del seu sentit revolucionari en el sentit estricte de la paraula. Respecte a les absències d'aquesta manifestació, des de Solidaritat ja hem dit d'entrada que ens sorprèn l'absència del president, si és que ell vol liderar allò que aquest país necessita, i en un to ja més local voldré fer una crida molt especial. Ja sé que no estem en un moment de personalismes ni de... però jo voldria fer una crida molt especial. No voldria que fos el titular, però sí que voldria que s'esmentés en el Quim Nadal, que faci un pensament, que faci un cop de cap
i que vegi i que se n'adoni de la realitat d'aquest país, i voldria que en ell, com la exconsellera Geli, consideressin el moment que està vivint el país, que consideressin la sensibilitat absolutament majoritària de les comarques gironines i que hi fossin presents. Per altra banda, també apuntem una mica la contradicció que significa aquells personatges polítics que han dit que la manifestació ha de ser massiva i que interessa que sigui massiva i que diuen que després ha de servir pel pacte fiscal, però que en canvi diuen que ells mateixos personalment no hi seran presents. Ens sembla absolutament contradictori, no? Per tant, jo penso que és molt important foragitar tot el sentit especulatiu sobre el sentit de la manifestació. Aquesta és una manifestació independentista i no s'ha d'especular més. És una manifestació que acabarà de confirmar una nova centralitat política, que és la centralitat política de la consecució d'un nou estat a Europa, al món, i penso que qui es quedi fora d'aquesta consigna, davant d'aquesta necessitat social, es quedarà fora de la centralitat política. Jo, abans de passar la paraula a l'Andreu Garriga per comentar altres presències de solidaritat amb actes a nivell més local aquí de Girona, voldria acabar amb dos punts que crec que són importants. Jo voldria fer una reflexió sobre els comentaris fets per la parlamentària María José Cuevas en el seu Facebook, per tant, davant de l'opinió pública. Quins comentaris? Ella, concretament, ella ha dit ¿por qué se escandalizan de que un coronel del ejército español defienda la unidad de España, etcétera, etcétera? Simplement. Jo voldria dir que també voldria cridar a una reflexió a la diputada Cuevas, que és persona que habita al Pla de l'Estany. Penso que en el fons té raó quan diu que la Constitució crida a la intervenció militar, i això al seu torn ha de portar a una reflexió, en el sentit de dir: vivim en un estat que crida a la intervenció militar contra la voluntat popular. Si ella està satisfeta amb això, realment hem de lamentar que hi hagi polítics en el Parlament de Catalunya que puguin defensar una aberració tan important, que la voluntat del polític, que la voluntat del poble de Catalunya pugui ser secundari a la voluntat de l'exèrcit espanyol. En aquest sentit, pensem que la diputada Cuevas significa en els seus comentaris una provocació pel poble de Catalunya, en el sentit de defensar un militar que demana que s'encarceri a mi, el senyor Oriol Bertran, i altres dirigents de partits independentistes pel fet de defensar el que defensem. Jo voldria dir que si ella crida a la intervenció militar per raons constitucionals, jo voldria recordar-li a aquesta bona senyora que els diputats, el fur dels diputats, també hauria de ser, ha de ser una consideració legal primordial, i que per tant ella envaeix la competència del diputat a opinar el que vulgui, i en demanar, en confirmar, en donar suport a les pretensions del coronel alemany, el que està fent és anar en contra d'allò que marquen les lleis de tots els països, que és que els polítics han de ser sobirans per reflectir l'opinió de la gent que els han votat.